Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96 295 43 29. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungainrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. En les últimes hores de la tardor venen amb cel gris pluges no massa importants. Apenas hem passat del litre per metre quadrat allà on ha plogut, però un dia ben fresquet. I recordem, l'hivern començarà esta vesprada quan passen 28 minuts de les 5 de la vesprada. Avui, per tant, és el dia més curt de l'any, un hivern que durarà 88 dies i 23 hores fins al pròxim dia 20 de març, que començarà de forma oficial la primavera. El dia 4 de gener serà el perihelio. El perihelio, què vol dir això? Que és el moment en què la Terra i el Sol es troben més junts, a vora 147.000 quilòmetres de distància. I entre el dia 1 i el 5 de gener podrem assistir a la puja d'estrelles de les Quadràntides. Dit això, l'horatge d'avui, gris, ennuvolat l'últim dia de tardor, a diferència de la major part de la Comunitat Valenciana, on el cel està lliure de núvols, els núvols més compactes, es veiem aquest triangle d'ací, entre més o menys la Ribera, la zona més interior del sud de València i bona part de les comarques d'Alacant. Els núvols arriben des de la mar acompanyant aquest vent de gregal que encara està deixant la mar prou alterada, tot i que el vent està bufant amb menys força en les últimes hores i aniran calmant-se al llarg del dia d'avui. Les quantitats de precipitació no massa importants, al voltant de 5 litres per metre quadrat que han caigut a l'Orxa, al voltant de 3-4 litres al Coll, també a Tibi, a la Torre de les Manzanes, un parell de litres a la zona de Cofrides, 2 litres per metre quadrat a Teulada, Moraira, una Dénia, Xàbia, i així a la Safor, quantitats les més importants al voltant d'un litre per metre quadrat, banyar els carrers i poc més. Les temperatures mínimes també reflecteixen la presència o no de núvols. Quan el cel ha estat més ras, trobem les temperatures més baixes, temperatures negatives, a una part de l'interior de València i de Castelló. La més baixa és 5 graus per davall de zero, que s'han registrat al Toro, a l'Alpalància, 3 graus negatius, a Vilafranca, a la comarca d'Esports, 2 per davall de zero a Xaneta del Maestrat, a Titaguas, 3 negatius a Utiel, 1 per davall de zero a Jalance o també a Demús. Al nord de la comunitat destaquen aquests 2 graus de Morella i de Fredes, també un poc més cap al sud, també a Castelló, els 2 de Segorbe i entre 0 i 3 graus a les comarques més interiors o centrals de València i d'Alacant. En punts de la costa, on s'ha estat més ennuvolat, temperatures que no han baixat dels 10 graus a Torrevieja o ací a Oliva, 11 graus trobem de mínima a Alacant i també a la zona de Xàbia. Cap al nord destaquen els 7 graus de mínima de València, de Castelló o els 6 de Vinaròs. Tot en un dia marcat per la presència de núvols, amb aquestes precipitacions que estan sent de caràcter dèbil, el cel anirà obrint-se un poc a partir de migdia, sobretot de cara a la vesprada, encara amb aquests vents de gregal que deixen la mar alterada.
Les temperatures mínimes o no han patit canvis o han pujat lleugerament. En punts de l'interior de la comarca trobem aquests 9 graus de Benifairó, els 8 de Barx, també de Ròtova, o els 9 de Vilallonga. I en punts de la costa, temperatures que no han baixat des de 10 graus a Tavernes, a Piles o des 11 a Gandia i a Oliva. Sembla que demà pujaran les temperatures perquè demà es campen els núvols, lluirà més el sol i fins i tot farà una miqueta de ponent. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Una ullada a l'esquema de la situació meteorològica es dona una ràpida idea de l'horatge que anem a tindre no només demà divendres, sinó també durant el cap de setmana, l'anticicló. El podem veure just a la vertical de Galícia. Des d'ahir demà podrem enviar una miqueta, fins i tot, de vents de ponent, però tenim l'estabilitat assegurada amb la presència d'aquest anticicló tan potent, tan gran, que afecta bona part del continent europeu. I les temperatures amb eixe vent de ponent sembla que tenen tendència a pujar. Fixem com la taqueta més taronja s'aproxima pel ponent de la península i abraça bona part de la comunitat valenciana. Això, amb més sol i una miqueta de ponent, és sinònim de temperatures prou més suaus. Tindrem poques precipitacions arreu de la península ibèrica, apenes algun ruixat a punt del País Basc, també encara a les Illes Balears. A aquestes zones bufarà el vent de mestral, una miqueta ponentat al centre i sud de la comunitat valenciana, al sud-est de la península, on les temperatures començaran a recuperar-se. Així, a la comunitat valenciana, en les pròximes hores, encara núvols, alguna precipitació de caràcter dèbil en les zones de més al sud de la comunitat, però al llarg de la nit i matinada anirà imposant-se i se vent de ponent no massa fort, no massa molest, però sí que anirà fent marxa perquè deixar el cel pràcticament ras a tota la comunitat des de primera hora del matí, apenas tindrem alguns intervals de núvols i les temperatures que començaran a pujar a mig matí. També pujaran les temperatures màximes, les veurem a continuació, unes temperatures màximes que arribaran als 17-18 graus en les zones més costaneres, tindrem gelades puntuals en les zones més interiors, però sembla que també pujaran un poc les temperatures mínimes, per tant, un dia, sobretot en temperatures més suaus i agradables al centre de la jornada. Així a la Safor, i si ben de ponent, també es deixarà sentir, escamparà els núvols i pujaran tant les mínimes com les màximes. Pot ser amb el cel ras, les mínimes baixen en algun punt de l'interior de la comarca, però es mantindran sense massa canvis a la resta, i les temperatures màximes que arribaran als 17-18 graus, tant al litoral com en la comarca, alguna població més central de la comarca. De cara al cap de setmana de Nadal, horatge marcat per la estabilitat. Potser dissabte baixen un poc les temperatures, bufaria un poc de mestral cap al nord, vents fluixos de xaloc al centre i cap al sud. Diumenge, dilluns, temperatge anticiclònic, amb presència d'alguns núvols que deixaran el cel entrenenyat. Diumenge, temperatures sense massa canvis, ambient fresquet. I dilluns, dia de Nadal, tret d'alguns intervals de núvols, parlarem d'horatge estable, assolellat, això sí, amb temperatures una miqueta fresquetes. Talleres Bañuls y Carbón. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrà, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980.
Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinyent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo.